Benvolguts a tothom en aquest nou episodi titulat Què ha fet Déu per tu, per cadascú de nosaltres. I en aquest dia tenim una invitada molt especial que es diu Jasmina i és de l'Església d'Urgell. I estem molt agraïts perquè hagi acceptat la invitació i que ens expliqui què ha fet Déu per ella. Gràcies. Estic molt agraïda per bueno, poder que hagueu comptat amb mi. Doncs bé, realment sento que Déu ha fet moltes coses al llarg de la meva vida, però si hagués de dir un moment en concret el que se'm ve a la ment és fa un parell d'anys quan estava estudiant i estava ja a quart de l'ESO. Bueno, per contextualitzar una mica, jo sempre he estudiat en un institut que bueno, es diu Maristes Champagnat i és una escola catòlica. Més que res perquè almenys era cristiana, no? I aleshores el que passava és que bé, mai vaig negar, o sigui, mai em vaig amagar del que creia, no? De que jo era adventista. De fet, els meus amics de tota la vida de l'escola ho sabien i em coneixien perquè havia compartit amb ells des de P3. Aleshores, doncs això, mai vaig tenir cap problema, en teoria l'escola era cristiana i tot, no? Però me'n recordo que quan va arribar quart de l'ESO, doncs bé, a l'assignatura de religió, precisament, va sortir un projecte que era fer un debat. Un debat sobre l'existència o no de Déu. A mi quan el professor m'ho va, o sigui, ho va proposar a classe, em va, no sé, em va semblar interessant, no? Perquè vaig pensar que bé, així puc aprofitar i compartir, no? Les raons que realment hi ha darrere, no? De l'existència de Déu i, bueno, a part de les personals. El que va passar és que el professor em va mirar a mi i bueno, va fer que o sigui, hi havia només dues bandes, no? I aleshores va dir que la meitat de la classe defendria que Déu existeix i l'altra meitat no. I aleshores vaig pensar que em toqui la que defen, saps, a aquest costat. Però justament em va mirar i em va tocar la meitat que defensava que Déu no existia. Aleshores, jo automàticament, bueno, després de classe, vaig anar al professor i li vaig dir mira, jo sóc una persona que crec, que sóc practicant i m'agradaria defendre que Déu existeix, no? I, o sigui, em puc canviar i ja està. I es va negar totalment, va dir que no, perquè això era un rol, m'havia d'adaptar, m'havia de simplement el que m'havia tocat, no? I aleshores vaig intentar per segon cop convèncer dient-li que bé, hi havia un noi, un amic meu, que li havia tocat defendre Déu i que bueno, s'havia oferit per canviar-ho amb mi perquè sabia que per mi era important, no? I aleshores, doncs això, si sí, jo podia fer el d'ell i ell podia fer el meu, no? O sigui, no era tan complicat. I aleshores em va dir que bé, no, o sigui, que és igual, que és el que ens havia tocat. Aleshores, què passa? Que per mi era un treball important perquè a l'assignatura de religió, clar, havia de treure bona nota com a la resta, no? Era l'últim any de la part de l'institut i el batxillerat, en canvi, ja no era concertat. Era més bé tirant a privat. I aleshores, quart de l'ESO per mi va ser un any que havia de treure molt bona nota per si podia obtenir alguna beca. I aleshores estava totalment pendent de les notes i, clar, religió era una de les que feia mitja. I aleshores estava molt preocupada perquè, com eren moltes poques hores de la setmana, la majoria de trimestres s'avaluava només de coses com aquestes, un treball i tal. I aleshores, justament aquest debat era tota la nota de l'assignatura d'aquell trimestre.
I aleshores estava molt preocupada i vaig pregar a Déu molts dies perquè, clar, no volia fer aquell treball, o sigui, no anava a buscar informació de la no existència de Déu quan per mi és tan important, i, o sigui, era com negar-li, bueno, era negar-li. I aleshores, clar, tampoc podia fer res, no? Perquè aleshores tenia aquella matèria suspesa. I bé, doncs van passar els dies i res havia canviat. De fet, vaig fer el treball de com si jo defengués a Déu, no? Per si en últim moment colava. Però no va ser així. El dia que va arribar de fer el debat, perquè nosaltres, a més, havíem de fer buscar els arguments i fer un treball, un document, i després defensar-los en el debat. Aleshores, quan va arribar el dia del debat ja, li vaig dir al meu professor, no? Abans de començar, li vaig dir, no he fet el de Déu no existeix, sinó que he fet el que defensa l'existència de Déu. I, clar, perquè s'ho havíem d'entregar, a més de fer el debat en si. I aleshores es va empipar molt. O sigui, li vaig dir normal. En plan, no he fet això, si vols aquest almenys, saps, per avaluar-me. I es va enfadar tant que, de fet, enmig de la classe, el soroll es va apagar i només es va sentir ell cridant, dient-me que, bueno, que com pensi no suspendre aquest treball fent just el contrari que ja em va dir, doncs és una mica ximple. I aleshores, al final, em va posar un zero en tot el treball i en el debat no vaig dir res, simplement em vaig quedar asseguda i vaig esperar que acabés. Que, bueno, a més, o sigui, ja més de curiositat, va guanyar el bàndol de Déu existeix, perquè sí. I, bueno, aleshores, clar, els dies van passar i jo seguia preocupada perquè, o sigui, havia tret un zero, que era el mateix que dir havia tret un zero en religió. I aleshores, perquè just era el tercer trimestre, i jo no entenia res, no? Però vaig seguir pregant i vaig seguir dient-li a Déu, no? O sigui, ajuda'm, o sigui... I aleshores, al final, quan va arribar l'avaluació, quan diuen el butlletí de les notes, vaig veure que almenys em va posar un 5 de la matèria, no? Perquè, clar, va arribar un moment que jo no sabia ja si en aquella matèria, a més de treure, a més de suspendre, si jo havia de recuperar religió. Perquè si em posava un 0 també de l'assignatura, havia de recuperar una matèria que mai a la vida m'havia succeït. Però, bueno, al final, doncs vaig treure un 5 i després, en els últims dies, em van avisar de que tenia al final una beca, bueno, de fet, 3 beques, així que vaig poder estudiar batxillerat en allà i vaig estar molt agraïda. O sigui, la resta de notes em van anar genial i al final no va passar res i tot es va quedar en un sust. Uau, és increïble com vas poder ser valent perquè pràcticament podies... La part més còmoda va ser que ha sigut, vale, defenso que no existeix i ja està, i no passa res, però no. Vas fer el que tu creies de veritat, que era que existia. I a vegades ens espantem aquest moment de... I Déu no m'escolta, Déu no m'està escoltant, però després beneeix moltíssim i ens recompensa. Moltíssimes gràcies, Yasmina, per la teva experiència. Gràcies per acompanyar-nos avui i compartir-la amb nosaltres. Així que vull agrair també a tots els que ens estan escoltant, els que ens estan mirant i que ens puguem veure en el pròxim episodi, en una altra oportunitat i que agraïm a Déu també per estar amb nosaltres i cuidar-nos sempre en tot moment. Moltíssimes gràcies a tothom i que Déu us beneixi a tots. Gràcies. Adéu.